Greetings, ο Σιζοκουμίσια, δεν σα έκανε κρίση, ναι. Βάλε και μέσα για να τα σήμερα. Βάλε και τέτοια greetings. Δίγα, κούμε σε. Φρεμιντό σου τα σωσά τα βάτ, βρέτε σκέρα. Βρέτε σκέρα. Για να κάνουμε δρέτε τα λεμπούνε σκά. Και να βγουν παλαβάν ή πάταλα. Βάλε. Δίγα, σώμα. Τρε ή. Ου, δο. Τρε, κουάτρα. Η κουαμπάτσα τα βάτ, σου του φέρουν τσα τσα. Τσα τσα τσα. Βάλε. Δίγα, σώμα. Tres y un, dos, scat, hook, cha, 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 y me vaig enrere amb un altre cha, cha, cha. I una volta sencera cap a la dreta, enrere, fent mitja volta, mitja volta, i mitja, mitja. Vale? Vinga, som. Tres y un, dos, tres, quatre, cinc y sis, set y vuit. Volta, dos, i un coaster step amb la cama dreta. Coaster step. Tornem-hi des del principi, vinga. És que vaig una miqueta coix perquè parlo d'una tapeta, de la nota, saps? I em dono la sensació una miqueta rara, saps? Vinga, som-hi. 3 i 1, 2, escà, hu, cha, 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 cha. Volta, 2, nous, 3, 3. I amb la cama esquerra marcarem un taló davant. Temps, punta, temps, vale? Davant, temps, darrere, temps, escà, pica. I tenim la meitat de l'any. Sí. Vinga, som-hi. 3 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Volta, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Hem de llenar temps, he dit temps, no hi ha temps. Taló, punta, escap i escap. Tornem-hi. 3 i dreta, esquerra, escap. Hup, cha, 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 cha. Mitja, mitja, dos, tres, deu, davant, darrere, escap, suau. Continuem. Amb la cama dreta, rock, step i creuer. No, rock, creuer. Amb l'esquerra mateix, rock, creuer. I farem dos swivels fent mitja volta cap a la dreta. Swivels, mitja volta. Vale? Tornem-hi, el rock, creuer. Amb la cama dreta, un i dos, esquerra, tres i quatre. 5 i 6 i tornem a fer un rock creuer amb la dreta. Rock creuer, 7 i 8. Vale? Tornem-hi, això del rock creuer. Amb la dreta, 3 i 1 i 2. Amb l'esquerra, 3 i 4. Cadera, 5 i 6. I amb la dreta, 7 i 8. I aquí enganxem amb un jazz box amb la cama esquerra. I jazz box, 2, 3. I farem un stop endavant amb la dreta. Stop. Bien. Tornem-hi tot més, aquesta segona part, el rock creuer. Amb la dreta, 3 i 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Jazz box. I 1, 2, 3, 4. Fantàstic. Fem des del principi? Vinga, comencem. Caminem endavant, dreta, esquerra. 3 i 1, 2, ska, hu. Cha, cha, cha. Xa, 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 volta sencera, volta sencera. I el coaster step, marquem taló, punta, escap. Segona part, rock, creuem, mitja volta, rock, creuem. Jazz box, i un, dos, tres, quatre. Bien? Mirem cap aquí, fem l'últim tros. L'últim tros que he fet, rock, creuem, faig aquest jazz box amb l'esquerra i jazz box, dos, tres, quatre. I ara, obrim talons. Tanquem, obrim talons, tanquem. O sigui, 1, 2, 3 i 4. I aquí hem acabat el ball. Començaríem de nou a caminar endavant. Vale? Repetim el jazz box amb la cama esquerra. Jazz box, 2, 3, 4. Obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim. I torna a començar. Vale? Vinga, va, tots sencers, al principi. 3 i 1, 2, 3 i 4. 5 i 6. 7 i 8, girem, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, creuem, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, i el rock creuem, jazz box, i 1, 2, 3 i 4, obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim, i torna a començar, vale? Aquesta paret, tal com estem, vinga, d'esquenes, som-hi, 3 i dreta, esquerra, escaf, gruix, xa, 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 girem, dreta, dos, cos, tres, set, taló, punta, escap, i rock, creuem,
rock la web, cadera snitch a volta, rock la web, jazz box 2, 3, 4, ubrim, e torna a cominciare, ok? Tornate per dire sì, 3 e 1, 2, 3 e 4, 5 e 6, 7 e 8, 2, 3 e 4, 5 e 6, 7 e 8, la web 1 e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jazz box, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e comença la nuova, vale? Vinga, aquesta paret d'esquenes i ja no ens aturem, anem tot seguit, va, 3, i caminem, 2, esca, bruixi, xa, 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 mitja volta, mitja, costa d'estep, taló, punta, esca, creuem, 1 i 2, 3 i 4, mitja volta, rock creuer i el jazz box 2. 3 i 4, obrim, tanquem, comença. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, girem. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, creuem. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, jazz box. I 1, 2, 3 i 4, obrim, tanquem, comença, i 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, girem, i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, creuem, i 1, i 2, 3 i 4, cadera, girem, rock, el jazz box, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, comença, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, rock creuem i el rock creuem, cadenes 2 al rock creuem i el jazz box 2, 3, 4, obrim, tanquem i torna a començar, vale? Vinga, posem la cançó, sembla que tenim un rest. Darrere, stop, això és la meitat, en comptes de fer el rock creuem, doncs tornem a començar, vale? Posem la cançó, adelantem-nos, som-hi, al ball. Pam, pam, scat, stop. Comencem a fer la segona part. Rock, creuem. Rock, creuem. I fem aquest petit tac, que és simplement scat, pam. I torna a començar el ball. Vale? Sí? Gràcies.